Cuando Riley pasa de un recuerdo, se apaga. ¿Se apaga? Les pasa a todos. Menos a este campeón. Este jamás se apagará. La canción del anuncio del chicle. A veces os lo mandamos a la central porque Se sí. repite dentro de Riley una y otra vez, como 1.000.000 de veces. Ponlo. Triple dental, te agarré. Todos nos la sabemos. Sí, es muy pegadiza, lo Mi pillo. compañera, ¿lo mandamos? Vale. Bueno, allá va. Benvinguts a la taula fosca. Benvinguts, xiquets, un dia més a la taula fosca. Tenim avui així a Víctor, Buenas, ¿qué tal? Miguel Hola. i Vicent. Hola, ¿qué tal? Vicent, per favor. He de dir que així sempre vos presento jo tots, però a mi no me presenta mai ningú. Alfred, presenta a Cristian. Bueno, pues avui no tenim a Alfred, o sea, com ensenyar capítol per a que la gent ho sàpia. I, Cristian, m'has dit que vols dir algo. Això era, que no me presenta ningú mai. Això és el que volies dir? Home, clar, pensé que és algo important. Jo ho presento a tots i a mi no me presenteu. Bueno, pues tenim així a Cristian. Gràcies, bon dia, bon dia. I per això? Veus, ja està, ja Per està. això volies que te presentaren? Home, però què vols que diga? Bon dia, bon espai, bona nit. Claro, si no ho ha dit Vicent, Això ja algú tindrà que dir. Això ja ha caducat. Passem ja a què hem vist esta setmana, ¿vale? Vale, Sí, el que vols. Sí, és el que vull. Si vos pareix bé, i si no també, vaig a començar jo. Menció especial a Cristian i Paula, perquè Ahí va. el que he vist esta setmana ha sigut que ja vaig quasi per el final de la tercera temporada Lo que hacemos en las sombras, Gran sèrie. dirigida per Gemini Clement, però Taika Waititi també està ahí. Germain Clement. És Germain? Ah, sí. M'he escrit mal el nom. És que els traumes a Vicent se li queden. I esos dos sers. Bueno, Estic clavats a foc. i he de dir que supera la peli, teníeu tota la raó, l'humor és brutal, m'he rist moltíssim, capítols molt curts, s'agraeix, en 20 minutets es vas veient i se fa superameno. I m'haig quedat un poc sorprès per la quantitat d'actors que hi ha. Sí, n'hi ha molt de cameo bo per ahir. Hi ha molt de cameo, Dave Bautista, Tilda Swinton, no saps qui és, la de Les cròniques de Nàrnia, la mala alta sí. rubia. Vale, Wesley Snipes, Ostres, que continua fent de pel·lícules males, no? No, de cazavampiros. Benedict Wong, que és Wong en Doctor Strange, Sí. és el Vale, sí. Haley Joel Osment, Ese és uno dels malos de Blade 1. El actor este, ¿no? Qui? vaig a deixar-lo en l'aire, per veure si la gent el sap. No, com has dit? Haley Joel Osment. Haley, Joel... Ese... Us ensenyaré una foto. Sí, per favor, perquè és que ara no... A veure, jo sé que crec que és la tercera temporada i en Blade de la primera, no hi ha un vampiro en el món llarg i en barba que li tallen la mà, que se talla ell la mà i l'espasa, pues ell és en la sèrie fent d'actor, fent d'ell mateix. No sé si... M'està ratllant, que flipes. No, i Si sí, jo te dic que... Tengo que contarte un secreto. En ocasiones. Ah, el que fa de Topper! Claro. fa de zombie. Hòstia, El xiquet del sexto sentido que també ix En una altra sèrie. en la sèrie de The Boys. Sí. Correcte. Que és com el mentalista. D'ahí me sonava a mi. Hòstia, quan fa de zombie, Ah, tio. sí, y en esta... en lo que hacemos en las sombras fa de zombie. Però és brutal. És molt bo. Molt recomanable la sèrie i tinc una xicoteta proposta per a Vicent. Vale, Vicent és odiador a muerte de Taika Waititi, ¿sí o no, Vicent? Sí, muerte a Waititi. Vale, pues entonces jo vull proposar-te ara que vegues una peli d'ell i me digues si t'agrada o no, vale? Que No. és... Jojo Rabbit, en Disney Plus. És d'ell? Claro. Sí. I Schaffen de Hitler. Però l'has vist allà, Vicent? I sí, fent de Hitler. Sí. Ese tío Vull dir, pues, crack, La vas a apuntar? Vaig apuntar. Jojo Rabbit. És un pel·liculón, jo la va veure de Sí, crec que en el és un cine. peliculón. Vull dir... Sí. Jo no me sona.
I jo la vaig veure i... Com s'escriu això? Jojo. Feliz Navidad. Jojo Rabbit. Rabbit de conill. Vale. I jo ja he acabat. Bueno, pues Bueno, yo... perdón. Tranquil. He vist el principi de LOL si te ries pierdes. I bueno, bé. Jo que no l'he vist. No l'he És vist. molt Jo he vist la divertida. primera temporada. Per cert, Bé, has acabat ja Batman? No l'he acabat encara. I a més tens d'ací. Jo crec que ho havia aposta. Però bueno, avui vaig a dir el que tinc que dir de Vale. Batman i ja està. Cristian. Si no l'has Jo- acabat és perquè no has volgut. Esta setmana, a part de la pel·lícula que duguem, he vist Morbius. Ah, La pel·lícula m'ha agradat, l'actuació de Jared Leto m'ha encantat. Pense que és un bon Morbius, vull dir, està ben presentat, però coincidís que el que va contar Miguel, no sé si ho va contar en el programa o m'ho contà a mi, crec que fora. crec que va ser fora del programa, que els efectes especials s'han passat. S'han passat, va tot massa ràpid, Va tot massa ràpid. i el que jo no entenc és, quan se meneja o quan vola, la neblina ixa que deixa, per què se l'han inventat? Vull dir, això no passa. No ho sé. Vull dir, sí, Morbius és un vampiro, vola, perquè en la sèrie i en els còmics al final vola. O això crec jo, no, Víctor? Sí. Vull dir, però clar, la pel·lícula no l'heu vist vosaltres dos, no? No, on l'has vist? On la podem trobar? Ja vos diré la plataforma. Però clar, he de dir que quan se desplaça, pues, deixa com un nuvolet, una neblina, que jo dic, això per què? Com si fumara paper. Però de color negre, Ah. no oscur. No, però el problema sobretot és que les escenes passen, sobretot les escenes d'acció, van tan ràpid Sí. que és que no veus res. I he de dir, i a mi la pel·li m'agrada. I has vist les dos escenes postcrèdit? N'hi ha dos, Sí. El que passa és que ara mateix no me'n recordo molt bé. Em vaig quedar a veure el pressupost, però... Vale. Bueno, pues no ho diguem res perquè ho tenen que veure ells. No les recordo molt bé. I ja està, he vist això, esta setmana no he vist molt més perquè encara estic submergit en l'univers de Stephen King, que ara estic llegint-me Doctor Sueño. El Resplandor ja me l'he acabat, i pues ara estic en el Doctor Sueño, i a mi m'agrada molt. Benvinguts a la taula literària. Sí. Mos alegrem molt, Cristian. Que no mos importa una merda, vale? Vicent? Vale, jo he vist, he tingut que buscar quina era, perquè fa temps que la vaig veure, una que diu Sin pudor, I colló. i bé, una pel·lícula bé. És espanyola, no? No, ells la... com li diuen a la xica esta? Ja te ho dic enseguida, la de... Alisa Milano. Alisa Melano. Alisa Melano. Sí, per favor, comporta-vos. Alisa Milano, ells així en Embrujadas. Ah, la germana menuda, no? Sí. La que feia de Phoebe. Ixa és la protagonista. No vos vaig a dir de què va perquè no me'n recorde. Vale. Però bueno, detectarem a l'assassino per la veu. O sea que enseguida ja saps qui és l'assassino. O sea, Ah, ¿en serio? sí, no és... Sí. Bueno, la pel·lícula se deixa veure, però tampoc és... Bé. I després he vist les dos de Incompatibles, Incom. que el protagonista és Omar Sy. Sí, el de Intocables, ¿no? No, Sí, Sí, el el negre el de negre Intocables. Intocables. Ah. Vale, pues sí també el duc jo. la primera està en Prime i la segona està en Netflix. Bueno, pues ja sabem que teniu que tindre dos I les plataformes. pel·lícules són molt divertides, estan molt guais. Incompatibles, sí? Incompatibles, 1 i 2. Ah. Vale. Vale? I a veure què més duc per així... I ja està. Perquè l'altre que he vist va dir-ho Miguel, així que no ho dic jo. Ah, pues que ho diga Miguel. Vale, pues yo esta semana he visto la tercera temporada de Love, Death and Robots. Oh. Ho ha dit Vicent? Love, Encara no. Death and Robots. És que ell és més de noruego. Ah, vale. Sí, però això és la que no he dit perquè la diguera ell. Ah, Jo vale. encara no l'he vist, ni la segona encara no l'he vist tampoc. Pues, Ah, no. És brutal. Bueno, pues... Sí, ja ho sé. No sabes lo que te estás perdiendo. Pues la tercera temporada té 9 episodis, d'entre 7 i 22 minuts. Pues l'has vist tota? Sí, ja l'he vist tota. Pues això té un desenvolupament artístic molt guai, és hiperrealisme i la veritat a mi m'ha agradat molt tota la sèrie, però els capítols que més m'han agradat
va ser el que fa David Fincher, El 2, sí. Sí. que és el de Mal Viaje, que David Fincher és el David director Fincher de Seven. de Seven i el Club de la Lucha també, no? Sí, també. El Club de la Lucha, la Habitación del Pánico. Hòstia, No sé si l'heu vist, La Habitación del Pánico. És de Foster, no? De Jodie Foster. Aquesta pel·lícula sempre m'ha agradat molt, des que era xicotet així m'ha agradat molt. Después també estava el de Sepultados en Salas Abovedadas, que és d'una unitat així especial que se clava com en uns túnels per a fer una missió de rescat i ahí acaben trobant-se pues, com un... No me faig spoiler que no l'he vist. No, o sea, acaben de trobar-se així com en uns déus antics i un mal, molt antic. A mi el que m'han dit que la tercera temporada és la millor. És més oscura, és més madura que les demés. A mi m'han dit això, m'han dit la tercera temporada de Love, Death and Robots és espectacular. Que les altres dos també són molt Sí, anava a bones. dir, a mi m'han Però agradat. jo no ho sé perquè no he vist la segona, però també diuen que la primera és millor que la segona. Jo no ho sé. No sé, és que com no té res que veure una No, amb clar, l'altra, clar, ni un exacte. capítol en l'altre, tampoc pots dir al final... Sí que he llegit sobre aquesta tercera temporada crítiques que m'ha quedat un poc així com... No sé si hem vist la mateixa sèrie, o sigui, perquè crítiques del tipus de que els capítols estan molt buits, que... D'esta temporada nova? Sí, jo no ho he vist així, però bueno, cada un... I després n'hi ha un capítol que m'agrada moltíssim, que es diu La noche de los mini muertos, que dura 6-7 minuts, Brutal. i és impressionant. Brutal. Però tu imagina't-ho, La tindré que mirar. un polvo en un cementeri, que acaba en un apocalipsis zombi, però tot en miniatura. Va passant tot així i t'ho dic, sobre mola molt, temàtica sí. zombi és de lo milloret que he vist en molt de temps, i dura 6-7 minuts. I és brutal. És espectacular. I bueno, i això, a part de la pel·lícula que traguen avui, ja no he vist res més esta setmana. Pues ja has vist prou, ja. Sí, no, els 9 capítols però almenys no s'ha tragat. Perfecte, eh? N'hi ha un, per cert, que es diu Jíbaro, que és o sigui, el que el fa és un espanyol, Alberto... Taika Waititi? No, Alberto, l'apellido no me'n recorde. Que va sobre García. No. Serrano. Va sobre López. com un guerrer que és sordo i n'hi ha hòstia, com sí, una sirena en un lago i això... Sí, És una ratllada de capítol, però l'hiperrealisme és impressionant. I aquest capítol també està molt bé. Perfecte. I bueno, i això. Pues, I, dime. No, res. No. Ei? Vale. Pues... Sí, que... Anem a passar ja a les seccions individuals i si vos pareix bé començaré jo amb Marvel. Ja. A mi no me parece. Jo tinc curiositat Vale. per veure què dus avui. Bueno, Jo tinc curiositat. va a veure, per començar, Marvel, vinc a parlar-vos de que ja així, quan ja sabreu tots, és que vosaltres i és que ens estem escoltant-nos, tràiler de Thor, Love and Thunder. Hi ha un parell de trailers. No sé, heu vist algun tràiler? Sé No, que a sí. ningú... Sí. Clarament. No, jo no Home, l'he vist. per no Jo no veure-ho, he vist saps? el Mare trailer. meva. Jo He vi vist la la foto foto de Pasares. que passa Cristian. Sí, Home, bé. és que colló. El tio, saps? Thor està més Colló, fort que el sí. En esta pel·lícula jo pensé... Bueno, en la primera també estava molt fort, Ui, però jo crec que així se Sin supera. embargo, a mi en la pel·lícula que més m'agrada com a Thor és en la de Endgame. És que no l'he vist. Ah, Ja, però no saps ni com està Thor en aquesta pel·lícula. No. Colló. benvinguts a Men's Health. Bueno, sí, pues... No, en realitat no està fort. Ah, en la que estava... En Bueno, la que estava així, gros. disfressat, sí. Si vos pareix bé, continuo, eh? Sí. Vale. La pel·lícula va tindre, per lo que he pogut llegir, va tindre drama. Ja no he volgut llegir més perquè no volia clavar-me ja... Waititi fent drama. Love. Anava a dir-ho. Thor, Love. And Thunder. No fica drama en mi. Love. No, l'amor no sempre és dramàtic, però bueno. No, quasi. Taika Waititi, el director, claro. S'estrena... Apareixen tots. Això me lo dorm. Això me lo dorm. Hay que hacer cosas. 7 de julio És un vampiro, no? Fa falta... s'estrena.
Destacable Natalie Portman, físicament com a Jane Foster, que clar, si heu vist el tràiler té una aparicioneta. Sí, que No he vist el trailer, en el segon, que s'ha ficat fort a tot. en el Sí. segon tràiler és més. En el segon tràiler és més i sí, està Físicament s'ha ficat per al paper i per lo que parlem, el capítol anterior parlàvem sobre el canvi físic de Charlize Theron, doncs així també Natalie Portman, una actorassa i s'ha fet més... Perquè este canvi físic és més fàcil. Bueno, No te cregues, no te cregues, No, que vull dir, és més fàcil... Psicològicament, dius? Sí, és més fàcil ficar-te forta que engordar. Pa esta gent que sempre sol estar prima. Pues per mi és més fàcil engordar, Acceptar-ho psicològicament també. Però Sí, vull dir, a veure, és més fàcil engordar, això està claríssim. Però per clavarte en un paper és més fàcil ficar-te forta que Claro. engordar. I dime. tinc una pregunta per a tu important, Víctor. Ai. A veure. Si és que si vull casar-me amb tu, ja te... No, perquè com ja me digueres que no. Vale. Así, en esta película, a ella fan com en Hulk, li diuen Tora. O... No, mira, ho has dit de conya, però a No ho veure, sé, ella jo no, veig perquè que- ella continua seguint Jane Jane. Foster, però sí que existeix Tora. Això va en sèrio? Sí. Ah, mare, que Però li és que no entenc Per molt què bé li què passa posen en Tora? Pues que no sé cal fer en el cap en les traduccions Home, i... però Tora. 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 Tora, O jo què sé. Hulka. Jane Foster Sí. no és una actriu. Sí. Mare meva, tio. Però que està buscant lo de Tora. Sí, però que... A veure... En sèrio? És que, claro, ella també fa com a Tora, però crec que al final traduirem i li ficarem Thor, també. Però ella també és Thor. El problema està en que Thor, com sabeu, és un déu nòrdic, Sí. i, claro, intentaren canviar-ho i va ser un poc... Déu o semidéu? No, ell és un déu. No, és un déu. És Déu? Semidéu eres tu. Exacte. Gràcies. El dios del trueno. Sí. El dios del podcast. No entenc molt bé, no acabo... Imagina que quan veurà la pel·lícula ho entendré, però no acabo Sí, ho d'entendre molt bé entendràs, lo perquè... Ho entendràs. El tratge de Thor és dels anys 90, per al que li puga interessar. Anem a tindre més protagonisme de Valkyria, que la veurem ja en les últimes pel·lis, i guai. I en Endgame també, Cristian. Sí. Sí, me'n recorde. I ja l'últim que vaig a destacar del tràiler és a un actor que m'encanta, que és Christian Bale, que va fer de Gore el carnicero de dioses. Del malo de Harry Potter, no? Exacte. Ser paregut a Lord Voldemort i ja estic content perquè Lord i tot. ja en este capítol ja ha eixit Harry Potter. Vale, ja estic content. Sí, Vicent. Christian Bale està increïble, té molt bona pinta, dona hasta por. Lo que he vist dona por. Bueno, és que Christian Bale, que anem a dir És el que té. Christian Bale. Que li pots demanar el que vulguis que tu fa. Christian Bale fa por. Christian fa por i Christian Bale fa molta por. I hasta així el tema de les novetats de Marvel. I, com no, anem a seguir en la generació fosca. Vale. Si falta algo... Sí. Avui duc una superheroïna. Vea. Ja per ficar-vos ja en context, a veure, no, ni se droga ni beu alcohol, Bueno, ja anem mal. Vale? Però pot ajudar. Caga al Max. No, ella és Júbilo. Júbilo, ostres, me sona. Sí, és bastant coneguda com a mutant. Ha estat en els X-Men, però a veure, Júbilo el problema que té és que els seus poders en si no serveixen pràcticament per res, ¿vale? Són folclòrics, això sí. Folclòrics o que donen com Tira confeti o algo. Pues para, perquè el seu poder és tirar focs artificials. Ostres, anava a dir-ho, lo dels focs. Focs artificials? Sí, Home, però això sí que pot servir. pa què? Per una festa. Tu imagina... Home, pues per animar a Snowflame. No, la Jean... Com era? Jean Jenny. Jean Jenny. Però tu imagina... Vull dir, ja, no, si per nosaltres mos serveix que flipes. El problema és pels superherois. Anem a dir de veritat, és que tenen que luchar contra Thanos, pues tirar Pues focs quan artificials. s'acabe la lluita Claro. i guanyen, us Ja. tirar i Estàs emocionat. per celebrar. Bueno, però mos la quedem en la generació fosca, si vos pareix bé. Però no l'he buscat utilitats. Sí, Ah, claro. va. A veure, tinc una llisteta d'utilitats, ¿vale?
per les festetes que anem a muntar en Gingeni i Snowflame, perquè, claro, ara anem a ser... Por lo que estàvem contant. Va, fes-ho, jubilos, ja, quedarà guai i anima a la gent. Després, quant a la generació fosca, apareix en escena, és a dir, n'hi ha un atrac i mosquidren i tenim que anar, per l'aparició va ser ella tirar focs d'artifici i apareixerem tots. I tots organitzats per Raire d'ella. Más o menos. La posta en escena la treballarem. Però ella tirarà i apareixerem tots allí en plan la generació fosca i júbilo i tirant i tal. Lo mal és que ella apareixerà a tirar focs artificials i suposo que tornarà al cotxe. Però si li tira 4 fogones a algú a la cara, li pot fer mal. Sí, si no és un supervillano d'estos que és un simple lladre, en ella mos serveix. Però nosaltres anem a jugar en primera divisió. Ara tot volem supervillanos. T'imagina que... De salvar el món. Que van a almorzar a un bar, tio, i acaba d'almorzar i diu, estic a punt d'explotar. Els sustos guapos, saps, des del bar, Després, això ja és per capritxo, que és cada volta que Snowflame en batalla se faig amb la ratlla, tirar una canona. Se quedarà sense pólvora final. Que se sent que el... eixa, pam! Això estaria guai. Després, esta jo crec que és la que més mos pot ajudar, perquè jo no sé, el dia que això se creï i se faig en sèrio, el tema de les subvencions no sé com estarà. Entonces no sé com anem a dur esta gent avant, no sé els diners. Entonces, claro, havia pensat que a Júbilo la poden subcontratar en falles. També és veritat. Entonces, claro, penseu-se la demanda que pot tindre. Sí, y pa bodes, bautizos de estos y comunión, batechos y comunión. Exacto. Pero claro, ella y ahí siempre se tiren cohets, o sea que claro. La pueden gastar molt bé. Entonces, claro, de ahí nos pueden traure pues, un dineret y seguro podem que... nosaltres, No, ella no, ella... No, a veure, ella treballa per a nosaltres. ella l'explotem. Nosaltres som com si fueran shields. Exacte. Nosotros, la generació fosca va ser una ETT. I perquè esta gent no sabe lo que va durant. Clar, això és veritat. I ja està, des d'ací sí que voldria animar a la gent a que deixara comentaris per si li s'ocorreix algo per a Júbilo. A veure, pensa que pot donar xoc. O sigui, és de veres que no és ni drogata, ni alcoholitzada, ni res, però bueno, la xica, el poder, pues, ens pot servir bastant. I hasta així la meva secció i la generació fosca. A veure, quants ne porten ja? 6? 5 en este, no? 5 o 6? Ai, m'has pillat. En este... Snowflame, Gingeni, Sis, no? Stoneboy, el que vomita àcid, i esta 5. 5. Tindrem que anar buscant ja un villano. Hòstia. És que saps què passa? Que jo he clavat a Snowflame i Snowflame és villano. No, però és el líder de la generació. És el líder, vale. No pot ser un villano. Hòstia. Igual que te dic un villano, te puc dir un superhéroe. Uno que siga bo y luche contra estos, porque estos pinta de boss no tienen. Entonces, en vez de buscar un Thanos, buscar un Capitán América o algo, pero que se ajuste a esta gent. Vale, pues ho compre. O sigui, anem a fer com una lluita entre uns contra altres. Vale, va. 5 contra 5. Vale, va, pues ara sí me parece... Només ser un héroe o un villano sobre. 1 contra 5? Clar, tu vols guanyar, claro, no? Mira que sí, tens a 3 de banquillo. Tens a 3 de banquillo, una que va borratxa i una que va drogar. O sea, jo crec que no nos sobra. Hòstia. Això descriu quasi a la taula fosca, I pues bueno, hasta així, si que la gent deixi comentaris, que també sempre va bé. I crec que Cristian dus algo, no? Sí, duc, bueno, una pel·lículeta que s'estrena, lo que no sé per què, s'estrena el dia 9 de juny, que és dijous. No saps per què? No, perquè de normal les pel·lícules s'estrenen divendres. És que, com nosaltres ja som gent coneguda, els preestrenos, estos que conviden a la gent i tot, mos arriben antes. Ah, val. No, és que posa en Espanya, no per a nosaltres.
És la tercera entrega de la saga de Jurassic World, en este cas es diu Dominion. S'estrena així en Espanya el 9 de juny. És la tercera entrega i jo crec que serà l'última d'esta saga. Esperem. Ara vos diré per què. A veure, he de dir que quan va veure el pressupost dic, hòstia, té 165 milions de dòlars de pressupost, Calavilla. A veure, que sí que té molt de CGI, però jo què sé, vull dir, 165 I si no, sempre poden demanar col·laboració Però és que al de clar. Velocipastor. Home, però és que clar, ahí és tot efectes especials. No? Jo crec que serà l'última entrega, bueno, ara diré per què. En esta última entrega crec que han passat 4 anys des de que se va destruir la isla on estaven el parc i els dinosaures i tal. Spoiler. I això ho pots veure en el tràiler. I ara els humans i els dinosaures, diguem que conviuen per tot el món. Sí, és com un apocalipsis Zombi, però de dinosaures. de dinosaures. Y bueno, en este caso, Chris Pratt es el protagonista. Pues comencen a haver jaleos i, clar, per tancar la saga, diuen, hòstia, això qui té que solucionar-ho? Claro. Pues criden A los guardianes de la justicia. al doctor Alan Grant, Sí. La gran... a la doctora Ellie Sattler i a Ian Malcolm, no? Els tres protagonistes, diguem, de la primera pel·lícula de Jurassic Park. Sí. I Gollum, no, també? El Ian Malcolm? No, Jeff Goldblum, Sí, i el Sí, doctor... És que jo he dit els noms de personatges de la pel·lícula, no els actors. És que m'agrada perquè sonava Gollum. També dir que és Omar Sy, el Chicago de Ditantes, Sí. d'Intocable. Molt bé. I Sí, i així en la segona. Ah, sí. O la primera. No me'n La recordo. primera llegeixia. Sí, és No el me'n que recordo. està en Chris Pratt en lo dels... sí, veritat, Velociraptor, És l'ajudador. que no Velocipastor, Vicent, ¿vale? Preferia un I Velocipastor. Mamadou Ati és un xic que no crec que no heu vist la sèrie, però des d'ací li envie salutacions a Chuli de Terrible Visió perquè este xic és el coprotagonista de la sèrie Archivo 81 de Netflix. Sí, L'heu vist? Sí. Pues és ell. I en esta pel·lícula també, i bueno, li enviava salutacions a Chuli perquè els dos coincidíem en que no era correcte que hagueren cancel·lat una segona temporada d'aquesta sèrie. Estic amb vosaltres. Perquè pense que la sèrie, bueno, se podia haver tret molt més i a mi m'agrada molt. Però bueno, jo considero que aquesta pel·lícula estarà molt bé. Jo he vist el tràiler, m'ha agradat. Tens també sempre lo de Chris Pratt en els Velociraptors, que és com si fora... Sí, no, però jo crec que serà com a molt entretinguda. Sí. Jo crec... Jo penso que sí, que a veure, sempre ha sigut un èxit este tipus de pel·lícules. Ja t'he dit, a mi les dos primeres m'han agradat. I esta sé que m'agradarà i damunt sí en els personatges de la primera també. Com a últim punt a afegir, uno dels productors executius de la pel·lícula és Steven Spielberg. Buah. I... Sí. A veure si... Spielberg és que sempre és èxit assegurat. Sí, què és això? Està sonant. Esteu sentint d'això? Està Dic sonant. jo sempre igual, tio, sempre igual. Són els conills? Jo te vull con la musiqueta. Mira de fondo, no? I aquesta musiqueta de què és? De la no recomanació de la setmana. Bé, Que no es nota molt que és diumenge de bon matí, Vosaltres no s'exalteu molt i tot això. bé, avui vos porte una recomanació de... No és, però no era no recomane. Vicent, tio. A veure, és la secció de no recomane que m'han recomanat perquè no ho recomane. Ah, vale. I que això està enrevesant-se. I me l'han recomanat els fills de putes estos de la veu en off Salutacions. i també he sentit que parlaven d'esta pel·lícula de Terrible Visió. I quina pel·lícula és? Si jo vos dic Zombievers, Sí, jo sé quina és ja. I no són Justin Bieber zombis, Hòstia, pues. Hòstia, d'ací no res ja estarà traient-ne alguna. i Tu creu que no ho sent algú? si vos dic
castores zombis. Ixa jo l'he escoltat parlar i crec que inclús he arribat a veure 5 minuts. Jo he vist trossets. Crec que vaig estar parlant en la quedada podcastera que farem en es de la veu en off. Bueno, el vaig sentir. A part de que ja tinc tancat una col·laboració per a parlar sobre Harry Potter amb ells. Bueno, això n'hi ha que dur la votació. Ja ho dic. Però continua. Sí, per mi que vaig a ell, perquè jo passe. Vale, pues esta la vaig veure a nit i joder. Joder. Els castors zombis pareixen rumbes, conforme se menegen. Joder. Sí. Pitjor que els tomates asesinos. Està a l'altura de tomates asesinos. Els tomates asesinos... Però de Cecoteco o de marca bona? Marca bona, és un barro. Bueno. I bueno, pues van dos en una furgona, uno va mirant el mòbil mentre conduís, atropellen un cérvol, es cau un barril de algo, no sabem de què, a l'aigua, la corrent es du hasta on estan els castors, se rebenta el barril, és un fumet verd i ja està. Ja són castors zombis. Ah, mira. Que I no ho expliquen de per què, no? No, que només se veu a dos castors que li pega el fumet, però després n'hi ha 50 milions de castors. Però per què han anat infectant-los? Claro. Mossegant-los. Bueno, jo te dic el que se veu. Les coses zombi van a espatllet, Vicent, o sea... Sí. I després, bueno, pues son tres xicones, com no, en poca roba i pibonacos. Això és per el pressupost. Anant-se'n a una casa perquè a una n'hi han ficat els cuernos. I després apareixen els nòvios, com no, que si el quarterback, Però espera, en què estàs parlant dels castors zombis? Sí. Ah, vale. Però una cosa, És que, tio, no. a la que li fiquen els cuernos, el novio també apareix? Sí. I li fiques els cuernos en la millor amiga. Que cabrón. Però que també és nòvia d'algú o no? Vamos, Sí, en esta película els Típica zombies americana. castors ellos queden com en un segon plano. No, t'estic contant el principi de la pel·lícula. Ah, vale. Jo és que ara vull saber sobre això trama. Vale. Pues bueno, resulta que això, la veritat que em va sorprendre. Els castors comencen a matar a gent i la gent se transforma en zombi castor. Què dius, tio? Sí, deixa el rabo del castor i tot. I les dents? I les dents. Però en forma humana. Sí, és la forma humana, que Això- eligen les això dents, no sabia. el rabo, les garres de castor, sí. Ah, és que, tio, tot això és molt dur. És- Tot això és molt dur, Vicent, tio. I la pel·lícula acaba tots morts, per supost, i una xica que sobreviu, se'n recordeu els primers que va mirant del mòbil atropellant al cérvol? Atropellen a la xica. Igual, Pa tancar mirant la del mòbil, ¿has visto a esa chica? Sí, y la atropella y ahí se acaba la... Entonces la moraleja de la película es que no mires el móvil conduint. Correcte. A vos si la fet la DGT. Pues mira. També podria ser. Mira lo que pots provocar. Però... Ja. Jo tinc una pregunta, Vicent. Dime. Al final torna la xica esta... Que moren tots. No, però jo vull saber si antes de morir t'havien tornat, havien fet les paus o no. No. No, i s'entera que li ha ficat els cuernos en l'amiga. Que fort. Sí. Hosti, si és pel·lícula. Algo molt important total per després acabar morint. És que no te pegué clave ni ixa trama ahí. No. Pa plenar-ho. La pel·lícula dura 1 minut 17. Un minut? Ai, 1 hora 17. A un minut? 1 hora 17. I tenien que omplir... Ja, Claro. Vale, i avui en el pot de les essències vos porta... El pot de les essències. Subseccions. Ja, es fa una subsecció. Estic fent rapidet, Sí, me sorprèn. Avui vos porta Sharkstein. Uf! Sharkstein. Però l'has vist? Sí, claro que l'he vist. Ah, és la del ninot ese que mos ensenyar ahí del móvil? Sí. La foto del tauró esa que mos ensenyar. Vale. I diu, mira, ese es el tauró de la película. Me va fer gràcia i me vaig apuntar, és de Polonia Bros Entertainment. Polonia Bros Entertainment. No sé, ho vaig veure i me va fer gràcia i vaig apuntar-me. Polonia Bros. La pel·lícula no té director, A ver. té productor i guionista, ja està. Uy. I sí que no té director. Vale. No, és algo molt normal. Per lo que jo he vist no feia falta un director.
I guionista jo crec que tampoc feia falta. Però... Guionista... No sé. Ara ven improvisant. Vale, i el que vas comentar ahir, que crec que estava fet en croma, que van ficar el tiburó i el tiren ahí, se mitja una xica desapareix, coses molt... no sé, no... I després vos duc Robocroc. Roboprop? Robocroc. Croc. Croc És és un de cocodrilo? crocodile o de croc de rana? O de croqueta. De cocodrilo. Esperava que fos de És un croqueta, cocodrilo tio. robot. Sí, la pel·lícula és brutal. Home, bueno, això pinta un poc millor, no? No. A veure, la idea és guai. Com està feta, no. Com està feta, no, no. Com està feta, no. El CGI, què tal? CGI encara no n'hi ha más CGI. Que no hi havia. I ja està, és que no, jo crec que no us interessa molt de què va Robocroc, si ho imagineu. Sí, més o Sí, menys. més o menys com la dels Eh, castors. Un cocodrilo que se fa robot i va matant gent i ja està. Típic. Com se fa robot? Pues, lo primer que dice en la pel·lícula és un coet de la NASA Cuyo. Ai, i que ix de la Terra pa que a l'espai. I li se cau, la càrrega que du li se cau, i on va caure? damunt del... A un pantano d'on està el cocodrilo. No, al a riu. un zoo, el cocodrilo està en un zoo, Algo que cau fa. dins del zoo, s'obre i ixen com uns nanorobots o alguna cosa així, i li se claven al cocodrilo per la boca. Però, I van agarrant les cèl·lules del cocodrilo i les van Mare de Déu. robotitzant. però una pregunta, Vicent. En eixa pel·lícula, és que considereu ben bé que tot aquest tipus de pel·lícules, tipus Piranha Shark, totes aquestes pel·lícules de l'Amazonas i tot això, Conda. sempre, exacte, sempre n'hi ha un tio, no?, que viu allí, saps? Que sol ser el mexicano este del bigot, com li diu? Machete. Machete, que sol ser Machete. Dani Trejo, Dani que Trejo. Sol ser ixe, saps? Que el tio és un crack. I sempre acaba morint de forma heroica. També està en Robocroc. No, Machete no hi ha No Robocroc. ix, tio, que llàstima. Va, és raro, que no visca. És que Machete vol cobrar més diners. Pues bueno. Vicent, ja? Ho tens? Sí, ja ho tinc. Ostres, m'ho han quedat així un poc... Sí, clar, a mi se m'ha fet supercool. Que me queda mitja Coca-Cola i tot. Sí, no? Pues ja que estàs, i ja que avui no mos has empalagat, ni t'has endut una bocina ni res, Sí, com he rebut crítiques, pues... constructives. Pues ja que avui estàs bé i en forma, si te pareix, continuant els comentaris. Sí. Ai, anem en els comentaris que tenim d'Alba, que diu: bon dia, vos estic escoltant i la família perfecta és digna d'un no recomane. És prou roïn. Bueno. Miguel, algo que dir? Vete-la. Bloqueja. Carla ja té els comentaris bloquejats. Exacte. Una altra persona més se pot bloquejar. Vale, Alba també mos diu: m'encanta el superequip de Generació Fosca que esteu fent. Sí, Ah, sí, és que... L'equip de Xerafa, Claro. ahí... Ole ixe Miguel per fi en llibreta i apunts. Ai. Així sí, molt bé. És que és de bé. Ja ve preparat. Moltes gràcies. Ja ve preparat. Sí. Víctor, jo també tinc ganes de veure Hulka. Les sèries que estan fent de Marvel són top. Bueno, això és un poc discutible. Sí, perquè jo pense que ja Lo de estan... top és A veure, discutible. Se n'estan passant un No, poc. però a veure, Se n'estan passant. El que no hagin funcionat està The Winter Soldier, tot lo demés. Wanda i Vision... Ojo d'halcón, fluixeta. Ojo, fluixeta. Pareix que hagin ficat una màquina ahí de fer sèries de Marvel i estiguen apretant-li ahí, ric. Avui no tinc ganes de discutir, passa al següent Ara un comentari, altre, Vicent. Ara un altre. Vale. Espere veure aquest toc divertit tan característic que fa que ens enganxem. Amb ganes d'escoltar el nou o nova integrant de la Generació Fosca. Ha sigut nova en este cas. Vale. El nostre gran Juli Buena, Juli. Hola. ens diu: Deixa de jugar a la Play, que sé que estàs jugant a la Play mentre Estàs ens jugant mentre escoltes. ens sent. sin ser nada de eso yo, els trequis, els montañeros, són els fans de Star Trek. Necessite que em passeu l'enllaç de la lavadora assassina. Necessite veure eixa pel·li. Ja té l'enllaç I ja l'ha l'ha vist. I ja l'ha vist. I ja És s'ha cert traumatitzat. Que sí, perquè...
Jo, com Vicent, quan més sèrie B, tirant a Z, siga una pel·li millor. I a tope en Cristian fent una secció d'anime. Gràcies pel programa, xics. Pues a veure quan s'anima Miguel a lo de la secció d'anime. Sí. Poquet a poquet, Miguel ja du llibreta, du boli... Ja ha fet un dia d'anime, no? Bueno, no, d'anime no. No era anime, era una sèrie d'animació, per això t'ho vas dir jo, que també podries... Sí, a la pròxima segurament porto Juli, poquet a poquet. una d'anime. Ho farem. Una d'anime, però carregada de bombo, I Carregada també de bombo. tenim, per l'ausent d'avui Alfred, també tenim preparat una nova secció, Sí, està sí? en creació, està en creació. està en creació. I la que parlarem, no? Sí. Vale, no vaig a dir res. Vale, i després la gent de Terrible Visió ens diu: estem en juli, volem veure la pel·lícula de la Llavaora. Ja, ja, ja. Jo crec que no saben on es claven. Ja es farà famosa la pel·lícula i tot. Ja veuràs tu. Anem a fer-la famosa i 80 reproduccions. Doncs és un remake, com se diu? Sí, un remake. Pots fer un remake. Això ho fa la Tezurda, perquè per lo que n'hi ha que fer, se pot fer. No fa falta pressupost. Però a veure si fa un poquet d'honor al nom. Perquè jo no l'he vist, però per tot el que m'esteu contant... La Llavaora jo pensava que era Llavaora pues, i tipo tomates ja. asesinos, que eren tomàquets que mataven. No, és una Llavaora que la Llavaora és una Llavaora normal i corrent, vull dir... O com Killer Sofa. Hòstia... Killer Sofa? He vist... Sí. Però no preguntes, Miguel. Tio, La cosa està, quan diuen Bueno. aquest tipus de coses no pregunta perquè no t'ho conten. Va, continua en el Sí, comentari. continua, per favor. És que Killer Sofà té cara de peluche, tio, és que... Té cara No i dic tot, res, no dic té res. cara i tot. Bueno, Preguntes, jo, Tio, m'interessa. jo Killer Sofa l'he vist. Com no? Però no l'has portat? No. A tope en què porteu pel·lis dirigides i protagonitzades per dones. Sí, Que correcte. n'hi ha de molt bones i no sempre se'ls fa la promoció que s'hauria de fer. Tota la raó. I este me crec que va per tu. El què? Això. De competència res. Però jo vaig dir competència Entre sana. cometes competència. I després digueren companys. Compis de podcast. Correcte. I Vicent de res, per això estem. Per donar-li les gràcies per molt la bé. recomanació. Postdata. Esta va per tu. Estava per mi? Sí. Pues... El que no és aquí és Amber Cox, canceladíssim. Miguel? No, és que lo millor és que encara no sé qui és. És que la cosa està per a tots els que ens escolteu, és que Miguel no s'escolta ni els nostres... No, l'últim sí. L'últim sí, i els altres escoltar la meitat. Bueno, ja ha fet algo. Vull dir, vamos. Ja mos ha donat la visualització i ja està. Ell No, pensa, molta faena. diu, si el grave, per què vaig a escoltar-lo? Exacte. Claro, si total ja he estat ahí. Bé, després tenim comentari de Edurne. La peli de la família perfecta està xula. Per a diumenge de vesprada. Ai. Així tenim Però un diumenge de un vesprada. conflicte. O sea, que és pel·lícula d'Antena 3D. Pots dir que... Cristian, No, tampoc és pel·lícula Cristian, de teatre. crec que haurien de veure-la i desempatar. Que no està mal. Jo no m'anime a veure això, Sí, Segueu-la. És que la Sí? pinten... La mirem per al pròxim programa i La, comentem. la tenim que veure per desempatar nerviós, sí. este conflicte de parelles. Per al pròxim programa l'anem a dur Vicent i jo, Sí, per Isa. favor. Vale, perfecte. A veure què opinem. Però no vull que digueu res ni per el grup de no, WhatsApp. No. El pròxim programa. Però la vegem junts o la vegem en, No, en les separat. nostres parelles? En les vostres parelles. Ai, però per què no podem Conforme veure l'ha vista jo i conforme l'ha vista Víctor i conforme l'ha vista... Però jo, i si vull veure jo amb Vicent? I pegeu-la I com altra volta, vulgueu. tio. Bueno, No, perquè vosaltres us ficareu a la burlaeta i no. Ahí té raó, Miguel. I així no anem a ningun lloc. Vale. amb un trasfons molt bonic. I com sempre, Belén Rueda, una actriu de cap a peu. A veure, Això està clar. això està claríssim, però lo del trasfons, quin trasfons té la pel·lícula? Que Belén Rueda està allà al moño? Miguel. És l'únic que pilla de la Jo pel·lícula. no... Ara després li pegué una burlaeta i ja està. És que anem a veure, però que jo no dic que siga un peliculón, però que no Avui- està mal, tio. avui- tant com avui Miguel un porta un Truno, palo de moño. Això no es pot dir cine, tampoc és per això, tio, jo què sé. Bé, una pel·lículeta, doncs bé, a veure-la entretinguda. Vale, i Edurne també ens diu: m'ha encantat aquest post. Sou uns artistes. Amb vosaltres, risses assegurades.
Això és de veres, lo de Pues les moltes gràcies. gràcies. Sí, no, sobretot l'últim. Jo I, crec que vosaltres esteu acostumbrats... És que estic picat en això. Vosaltres esteu acostumbrats a pel·lículons de Belén Rueda que dius, mare meva, i clar, ara vos porta una pel·lículeta així més normaleta i... Més roïn. Ja estem enroïnt. És que a lo millor, encara que siga Belén Rueda, a lo millor la pel·lícula és un cagarro. Claro. No, la Jo no puc pel·lícula opinar és un perquè no l'he cagarro. vist. Jo no ho sé. I ara veuré. Com es dia? La família... Imperfecta? perfecta. No, perfecta. Perfecte. Però... A veure, la cosa està... Bé. Vosaltres de les votacions de Film Affinity se fieu? No. Hòstia, que Film Ahir els amics de la B1 me digueren que no mos fien de És Film que Film Affinity és molt nazi. IMDB, o sea, IMDB, preferiu? Bueno, què diu Film Affinity? Film Affinity té un 4,2 Sobre? 10. sobre 10. Pues sí, Bueno, ja està clar. pues, no és un trunyo. Home, 4,2 sobre 10 suspès? Bueno, però home... Miguel, tu quan anaves Suspès, a casa... Però què és lo Però que no dic? pots- Quan anaves a casa en un 4, te diuen que estava bé. No pots redondejar al 5? A veure, Tu quan de tu Film vas a casa Affinity... d'un 4, li dius... Molt bé, quasi. molt bé, a la pròxima un 5. No li El que diria. passa és que Belén Rueda deixa el llistó molt alt i ara fa una pel·lícula d'este tipus i... Jo si vinguera el meu fill en un 4 a casa li diria esforça't més que si no s'acabaràs com Belén Rueda fent pel·lícules bones. Has dit que té un 4,5. Pues muy mal. 4,2. Muy mal. 4,2. Sí. Castores Zombies té un 4. Ojo, està. Miguel, ahí està. El Film Affinity també. Sí. Pues ja està clar, Normal, ja està però clar. perquè n'hi ha un gènere, hi ha un tipus de gent que li agrada aquest tipus de pel·lícula. Jo crec que és perquè el CGI de la família perfecta no està ben fet. I no... Vicent, queda algun comentari? No, ja està. Jo crec que a Vicent li agradarà. Busca una altra puntuació, pa, per a Robocroc. 2,2. O sea que podem dir que la família perfecta és el doble de bona que Robocop. Bueno, pues abans de la pipi pausa voldria comentar una coseta. Espera, una millor. Sharkstein, 1,4. No continues que vas a seguir baixant, I ja està. Abans de la pipi pausa voldria fer així un poc un resum del que passa ahir, que és que ahir es reunirem tots els podcasters, tots no, una gran part de podcasters en valencià, i voldria, en nom de la taula fosca, pues, saludar-los a tots. Saludar a Això no és veritat, a Repelents, a Comoditat Valenciana, a De Parquineo, a la Veu en Off, a Terrible Visió, a Sinestèsia i a Chiquin Pasme. Estarem tots ahí juntets i conversarem. Jo crec que entre tots volem que la llengua valenciana en forma de podcast triomfi cada vegada més i la unió fa... No, la unió fa la força, i ens donem compte que som molta gent i està guai i esperem fer-ne moltíssima més. I més gent que n'hi haurà per ahí que no sabem també. Correcte. I jo crec que parlarem amb tots i amb tots en fer lliga i espero que fem col·laboracions amb tots. Jo tinc ganes, la ja n'hi ha veritat. coses tancades. Sí, nosaltres som baratos per les col·laboracions. Bueno, depèn de les ganes que tinga Vicent de beure cervesa, són baratos, També Vicent. I res, que estem molt contents i emocionats i volia comunicar-ho. Pues s'agraeix el comentari, Víctor. Molt bé, Víctor. Pues si vos pareix bé, anem a fer la pipi pausa i Me pareix no bé. res venim en un pel·lículon increïble com és Inside Out, del revés. I... La nostra primera d'animació. Sí, Correcte. i no serà l'última, clar. És mi primerita més. Vinga, anem a fer la pipi pausa. Fins ara. Tranquila, ¿por qué estás llorando? Eso es lo opuesto a lo que estamos intentando. Llorar me ayuda a dejar de obsesionarme con el peso de los problemas. Oye, mira, vamos a pensar en otra cosa. I ja hem tornat de la pipi pausa i els anem a ficar a fondo ara ja en la pel·lícula que duem per aquesta setmana, Inside Out, del revés, de 2015 i director Peter Docter.
que ha fet pel·lícules com Up, Soul, Monsters S.A., que anem a fer una xicoteta valoració. Què t'ha paregut a tu, Cristian? Pues mira, jo la pel·lícula la conec realment des de que la començarem a comentar així. Tu i Alfred crec que vareu ser, o bueno, no recorde. I clar, me contareu i comentareu també així un poc de què anava, però dic, no tenia realment idea de com era. I la veritat que m'ha impactat moltíssim, m'ha agradat molt, i pense que està tan ben feta, com ja diguereu, que se pot veure tant si eres un xiquet com un adult. Sí. I el que passa que, clar, jo penso que si la veus seguint un adult, te dona molt que pensar, Sí. Però m'ha encantat, m'ha encantat. Vale. Vicent, què opines de la pel·lícula? Què t'ha paregut? Brutal. Ja està. Això no que opines? Miguel? A mi també m'ha agradat molt. De fet, l'he vist aquesta pel·lícula unes 5 o 6 voltes i bueno, ahir la tinc recent, ahir la vaig tornar a veure i segueix traient-me alguna llàgrima en alguns moments de la pel·lícula. Em pareix que està molt ben feta i la idea és magistral. Sí, correcte. Jo crec que pense, la meva opinió personal és que és una idea molt ben executada i a lo millor haguera pogut eixir mal, no és el cas gràcies al treball fantàstic que fa tot l'equip. I el que has dit de la llagrimeta, hi arribarem ahir, però jo crec que a tots al final se'ns escapa eixa... En diversos moments de la pel·lícula. Sí. No sols al final... Sempre s'ha dit... és que sempre que mor... ja pots veure vegades el Rei León, que sempre que mor Mufasa plores, no? Sí. Però és que en aquesta pel·lícula en diversos moments que... Sí. I jo crec que gran part de culpa d'aixòs moments la du la banda sonora. John Williams? No. Hans Zimmer? Hans Zimmer? No, Michael Giacchino. No sé qui és. Vale, pues és un senyor que total ha fet pel·lícules com The Batman, Up, Ratatouille, Spider-Man, les de No Way Home, etc. Jurassic World, Coco i les noves de Star Wars, que la base són De John Williams. De John Williams. La de... Sí, Ese home és la banda sonora de Batman, la pel·lícula. Sí. La que... Del Robert Parkinson. La de Cedric Diggory. Pel·lículon. Vale, entonces, jo crec que acompanya moltíssim la banda sonora a tot el tema de... Jo, per si vos interessa, Inside Out del revés, en noruego és Inside Ut. Vale. Jo crec que la Xen ho estava esperant. Per si vos interessa. I, Cristian, es pots il·luminar un poc i dir el pressupost, el que guanyaren? Jo realment, les pel·lis d'animació, no sé sobre quin pressupost estan. Esta té 175 milions de pressupost, que me pareix una xifra, jo què sé, Alta, però també n'hi ha que tindre en compte tot l'equip que n'hi ha darrere, que això té que ser fer una pel·lícula d'aixes i que va recaudar en taquilla un poc més de 857 milions, vull dir, va fer pràcticament multiplicar per 5. Vull dir, pense que està molt bé. Ratatouille 150, Buscando a Nemo 94, Monstruos S.A. 115, Increïbles 92... O sea que... Tenen pressupostos alts. La cosa està que jo, per exemple, estic veient que Bichos tenia 45 milions com a pressupost. És molt, clar, però, molt anterior. I la primera és del 98, Bichos. Toy Story 3, 200 milions. I la primera de Toy Story, que va ser aixina una de les d'este tipus d'animació, de les primeres, no?, de Pixar, per dir-ho d'alguna manera, igual que Bichos. Sí. No sé també com estarà, però lo de 200 quants has dit? 200, Toy Story 3. La 3. Me pareixen pressupostos molt alts, però clar, després veus les recaudacions i dius... Claro, és que el que diguem sempre, el tema de dibujos pa xiquets, I els xiquets van al cine. Toy Story 1, la primera... De 96 és? És de 95. 5. Va, anem a fer un joc rapidet. Ting, ton. Va, vull endevinar quin era el pressupost de Toy Story. 115. 37. 37, sin passar-se. 37, 115. diu Cristian, 115 diu Jo Vicent. diria 60. Se n'han passat els 3. 30 milions Ja, de dòlars. Però és el 95. Claro, conteu que estàvem parlant que Bichos en el 98 ja eren 45 milions. ja veus. I Toy Story 3 de quant és? 2009? És de... Ah, el de la 3, perdó.
De 2010. 10. 2010, t'ho imagina't. La De diferència. 30 a 200. Però n'hi ha una quarta, també, no? Sí, no? és que fa poquets. Sí. Sí, I ara, d'ací poc, també és la Year. Sí, Lightyear. Sí. Veritat, que no ho hem dit. Correcte. ho va enviar Miguel. I, bueno, esta pel·lícula guanyà un Oscar. Sí, guanyar l'Oscar d'animació i jo crec que més que merescut, no? Sí. Jo pense que sí. No sé, ara ens ho dirà Víctor, suposa. Qui competia? D'animació, disseny, jo no ho sé, Sí, ara quan agafem el DeLorean mirarem el que n'hi havia en cartelera i anirem veient un poc tot. I en quant al director, a Peter Docter, Up, Saul, Monster són les més conegudes a banda d'esta. Heu vist les tres o alguna de les tres? Sí, sí, tres. Perquè tot és Disney Plus. No, Monster S.A., la primera. Sí. Sí. Up també, clar, colló, Up sí que te dona, tio, al principi... Dius, colló. Sí. Jo ja m'ho la vaig veure en el Sí, cine sí. i crec que la vaig veure en 3D. En Ah. 3D. Sí, sí, en 3D no me em sona. sona. Me sona haver-la vist en 3D en el cine. Sí, perquè jo, pel·lis d'animació en el cine, jo no. I esa sí que la vaig veure en el cine i va ser en 3D. I Soul, la Soul està molt xula també, aquesta pel·lícula. Sí, és molt bona. És un poc pareguda a esta, bueno, entre cometes, perquè també és com si tocaran el que és el fons o les virtuts d'una persona. És pareguda, no igual ni de conya, però entonces sí que té alguna semblança. I si vos pareix ara, agafem el DeLorean i anem a 2015. I he fet l'ordre de les pel·lícules de les més taquilleres a les que menys, fins que he arribat a Inside Out, que és la sèptima, si no recorde mal. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7, sí, correcte. Molt bé, La Víctor, primera... Sí, a la volta. I sense fer-lo desditeig, perquè tinc el boli. La primera és Star Wars, l'episodi 7, El despertar de la fuerza. L'heu vist tots així? Sí. No. De les noves de Star Wars no he vist i no sé si le vull veure alguna. Jo les he vist. Jo no he vist ni de les velles. Ai, això ja és greu. Hòstia, Vicent, sí. Fique Star Wars al mateix nivell de Harry Potter i Crepúsculo. Colló. Jo he vist això, en sèrio? Calla, tio, no diguis això molt alt per així, que mos ficaran una bomba en l'estudi. No, per favor. Anava a dir, és que és a Cristian, no? I la segona, Víctor, disseny? La segona, Jurassic World. La primera. La primera. Sí. Sí, perquè la segona crec que era 2018. A veure, jo crec que per mi ninguna d'estes dos és millor que Inside Out. Però sí que és de veres que Star Wars i Jurassic World a la gent li tira moltíssim. Però Clar, perquè lo que arrastra venen el hype, de claro. sagues... Sí, perquè ve dels 80, bueno, el de Jurassic ja ve del 93, però... Hòstia, ha añadit un nou palabró, el hype. El hype. Però sí que sabeu el que és el hype. Vicent? Sí, el bombo que li se dona algo. Sí, No? la emoció. Estar Vale, emocionant. jo també ho sabia. O com diríem, que m'agrada. A mi, si vos pareix bé, com és un podcast en valencià i anem a llevar així com se diuen en valencià? Anglicisme. No. Anglicisme. Angli-valencianisme. I en vez de dir estic hypejat o el hype, anem a dir que n'hi ha paraula en valencià per això, que és comboi. També. Estar convoiat. Claro. Veritat. Continue. I, clar, no se pot competir contra eixes sagues, és quasi impossible És difícil, competir, perquè Star Wars trau ara un trunyo i la gent el veuria, i taquillera, i Jurassic igual, Harry Potter igual, però con Harry Potter tot el que trauen és bo, pues entonces no. Bueno. Bueno, passem a la en tercer lloc. Cristian, no és precís que m'abraces, però en tercer lloc, Marte. la més taquillera, no? A todo gas 7. Sí, correcte. És que veus, aquestes pel·lícules estan condenades ja a És que- ser taquilleres. Sí. Isa estan condenats. és l'última, crec que ara van per la 9, no ho sé. Jo he vist hasta Isa, que és l'última on participa, si no recordo mal, Paul Walker, no? La del 2015. Pot ser. Sí. La vaig veure en el cine i... Que això, bonico el final. Que... L'has vist, no? Sí, claro. Sí, Pues a mi el final me posava trist, perquè, bueno, no l'heu vist, no? sí. I no la pensa veure. Vale. Jo les he vist totes. Jo no, jo Durem les un especial Fast and Furious. A mi me pareix correcte. De lo que quan jo m'agarre vacances, vosaltres feu l'especial això.
Continua en el... Després mos clavem ja en Marvel, Vengadores, l'era d'Ultron. L'última que jo vaig veure. L'última que tu vegueres. Després passem per Minions. No l'he vist. Bueno, no he vist Minions. Per això no sabia la frase que digui que hi ha Miguel, perquè no l'havia vist. Està tan blandito que me quiero morir. Pero esa frase es de Gru. Sí, però tampoc l'he vist. Y estas son los Minions. És que per mi els Minions és com per tu Harry Potter, que me dona igual. No, a mi Harry Potter directament no m'agrada. Li No és que me doni produeixo igual. odio a Vicent. Harry Potter. I després, una pel·lícula que no sé si heu vist, Spectre. Me sona molt. ¿Espectre? Sí. És d'un francotirador, no? No, és d'un espectre. No. Ahí n'hi ha armes. És de Daniel Craig. Daniel... De James Bond. Sí. Però Spectre és de James James Bond. Bond. Clar. Sí que la veuré. Pues entonces sí que... Espectre és James Bond. Sí. És una de les... És que de les de Daniel Craig no he vist ningú. És que de És James que Bond... entero menos 7 o 8. 5 i crec que ara l'última que va eixir... Jo no he vist ni una Jo de... les he vist totes. A James Bond l'añadim a la llista de... A la teua. A la meva A llista. mi m'agrada James Bond, la veritat. M'han dit que és bo, però no he vist ninguna I d'ell. jo passando. I el Casino Royale, que és la primera, està molt guai. I ja, després de les 6 que he dit, la sèptima, Inside Out. És la que tenim. Hòstia, pues... A veure, 857 i pico. I la sèptima. I és la sèptima. I la sèptima, Hòstia, les altres, ojo, Ah, pues... Imagineu-se. I el que m'estàveu comentant, als Oscars va competir contra La pàgina oficial i tot. Anomalisa. ¿Anomalisa? Això és una pel·lícula de Vicent. Anomalisa. No. No? És una pel·lícula d'animació de ¿Es japonesa? Charlie Kaufman. No, la japonesa ve després, que és When Marnie Was There. L'anglès, què tal? Mal. Però no havien quedat que anàvem a dir-ho When tot en Marnie valencià. Was There. És que no està la traducció. Pues De traducció sobre la marxa. Hiromasa Yonebayashi. Els conec, que ja vaig estar fent una cervesa I d'ells. jo, no, però o sea, el cognom sí que me sona. És conya, tio. Després, El niño y el mundo, de Ale Abreu, No sé. i La abeja Shaun, de Richard Starks. Vale, normal que guanyara. Jo he de dir que és que tampoc mire moltes pel·lícules d'animació i cine, perquè a mi, jo l'animació que veig és més, pues jo què sé, pues, tipo les pel·lis de Resident Evil que estan en Netflix i tal, sí, aquest tipus d'animació. A veure, jo t'he dit les que han arribat a... Sí, nominats a l'Oscar. Sí, correcte. Per ahí tenia The Good Dinosaur, o sea, les pel·lícules que també eren d'animació, Home, Atrapa la bandera, Minion, que ja l'han dit... La que atrapa la bandera... La de Snoopy. La de Snoopy, sí. La de... Crec que compta com a animació la de Pixels, que és molt roïn. Ai! Ah! I esa Hotel sí que l'he Transilvània 2. La de Pixel és divertida. Mira, Hotel Transilvània sí que he vist la 1 i la 2. Sí. M'han dit que en la Jo les he 4 ja vist no n'hi ha totes. hotel. No. Era la 4 o la 3? En la 3 ja no n'hi ha hotel. Vale. Jo sé que algú Que m'ho va dir. en la 3 se'n van de vacances. Entonces Sí, diu sí, no és la tres, és la Vacaciones quarta, ¿no? Transilvània. No, Hotel Transilvània, Vacaciones o algo així. No? sí. Vacaciones al sol, no? De vampiros. Però n'hi ha 4, no? N'hi ha 4 pel·lícules. I això és el que ens du el DeLorean. Ara sí, vos pareix bé, ens clavem ja de fondo en la pel·lícula. I qui és el primer? Qui és el primer en voler comentar alguna cosa? Com arrenquem? Com voleu, vull dir, com ho comentem? Perquè, clar, n'hi ha molt que comentar. A veure, conforme arranca la pel·lícula, que és la frase que va dir Miguel, està guai. Sí. I conforme van apareguent els... Clar. La presentació que fa sobre les emocions està guai, que te dona un exemple. Sí. Es bonito, conforme l'alegria, la tristesa, el enfado, el asco. I, bueno, abans de començar a destripar la peli, quina és l'emoció que més vos agrada? O sea, la que més mos agrada a tots, evidentment, és l'alegria, però jo dic Ah, a mi no, la a mi pel·lícula, no. dic en la pel·lícula. A mi la que més m'agrada és Ira. És el més graciós perquè Sí. és el més impulsiu i tal. A mi, per exemple, el miedo, no, la por, se me fa un poquet en plan, Nico, jo. Jo crec que és la idea. Asco, Sí, perquè Asco fa- és molt graciós. Sí, que són tots molt bons. I... Sí, no és això, a veure, totes les emocions són importants, però jo què sé, jo pense que per mi la més graciosa és la ira. És la ira, sobretot quan comença a tirar foc i tot. Sí, A veure, ara m'encarregui jo d'això.
Jo ho envia tot a fer la maia real, a tomar por culo. Que és lo més real que passa en la ira. Sí. És lo més real, que a voltes quan estàs enfadat fas algo que dius, després quan penses en xelar dius, què ha fet això, tio? O A mi el que m'agrada és que la pel·lícula passa dins del cap de les persones, però i fora és com a que es veu les reaccions de lo que passa dins. Està molt guai, això. Sí, està molt ben representat. Jo he de dir que, per exemple, les sensacions d'ella, no? O els sentiments, clar, jo pense que te mostra durant el progrés de la pel·lícula com van, entre cometes, perquè encara és una xiqueta, maurant. Sí, exacte. Correcte, claro. Com al principi està tot més organitzat per l'alegria, jo suposo que ahir també podem afegir la ignorància dels xiquets, no? Sí. I conforme va passant coses, pues clar, també les emocions tenen que anar treballant juntes, Clar. que és el que vull dir, Estabilitzant-se. quan ixen les dels pares. Ah. Vull dir, Fan. estan, mola molt, però treballen juntes, totes, Claro. com que estan... Que no, Coordinats, estan coordinats, suposo que ahir vol representar, mira, els adults són més madurs, normalment, Sí. i les emocions, encara que són diferents, treballen juntes, diguem, per mantenir una estabilitat. Sí. Vull dir, Però sempre n'hi ha una que és la que predomina, no? sí, això sempre. Sí. El pare és ira, També la la- mare és miedo, és tristesa. Tristeza. I sempre està eixa que predomina, que és la que emana. Clar, igual o la ho porta, igual que no? la xiqueta és l'alegria. Exacte. Que ho maneja tot al principi hasta que, bueno, pues van passant coses. Després quan s'estabilitza també. Una alegria que no sé si ho fan aposta i no sé si heu donat compte, tots els personatges de l'emoció, la ira és roja, o sigui, hi va tot de roig, la tristesa és blava, tot és blau, i l'alegria és tota groga, menys el monyo i els ulls, que són blaus. No sé si va ser en plan, no sé si està fet aposta, tampoc he buscat ni indagat, preferís quedar-me en el dubte. No sé si està fet aposta, com volen dir que sempre en l'alegria hi ha algo de tristesa, no sé si és de trasfondo o que en postproducció digueren fiquem-li el monyo blau perquè groc no queda bé i No pot ser. La teoria esta se me'n va a la merda. No, No tinc idea. des de la taula fosca confirmem que és aixina. En l'alegria sempre n'hi ha un poc de tristesa. Sí. I ja A més està, que ja està. alegria... És que m'ho estic mirant els ulls, alegria- Vicent, i no sé. És aixina. Vale. Alegria mesclat en tristesa és melancolia. Però Perquè- això no està en la pel·lícula, eh? El què? Te l'has inventat. No està en la pel·lícula, eh? Quan... que No, ell sí però que me entén. refereix que quan Sí. els records essencials Sí. que són alegres en un principi, després quan alegria ho tira darrere, o sea, sempre ve després d'un moment de tristesa, Sí. de tristesa, Clar, un això, record essencial. això és el que volia dir jo, que el canvi d'eixe d'un record feliç a un trist i moltes voltes no saps per què. I ja necessites un psicòleg perquè te diga... Però perquè jo crec que és tema més melancòlic, com a que ho recordes de forma... Sí, a lo millor un record super alegre que tenies tu d'un familiar o un amic que és super guai, que a lo millor que ens anàvem junts a jugar al parc i després a lo millor aquest record tan feliç, tan suament feliç, se tinc de blau, que és la tristesa, perquè a lo millor aquest amic teu ja no està. Claro. O a lo millor... Pues, O perquè és un moment que ja ha passat i el recordes de forma trista, no? O sea, que el més fotut és de les coses que te passen és que moltes voltes ja no poden passar. Ja. I clar, te quedes ja han passat. guai i alegre, però dius, ja no puc tornar a viure, que putada. És com, tots hem tingut un estiu boníssim i saber que ja no va passar. Quan te fas major dius, i aquest estiu que m'anava amb els col·legues, que anàvem a pescar, anàvem fora i m'ho passava tan guai, i aquests estius ja no tornen a passar. Ja després treballes, ja després tens mil coses, per a mi l'estiu ja és una merda, ja és calor, estiu és calor i treballar. i ja no és anar a la platja, pillar un patinet, colxonetes, no. I te fiques estiu com qualsevol, com Nadal. Nadal, quan eres xicotet i tens tots a taula, és feliç, és alegre, i conforme vas fent de major, la gent va caigant. I s'heu fijat en quan estan dins del cap, no? Que sempre que passa algo fora, dins n'hi ha, sol ser ira o asco, també vaig veure en algun moment que està com llegint un diari Sí, i que en el titular. en el titular fica
pues lo que pasa Riley deja el hockey. Riley deja el hockey, o la amiga de Riley no sé què, saps? Sí, Sempre sí, tenen el diari llegint el titular. També dir que el que estàveu dient de que un record alegre pot ser trist, també en la pel·lícula mos mostra que també pot ser al revés, que per algo trist, que és quan perds el campionat i Sí. que estava super trista i tal, després van les amigues i la animen, en plan, l'havem perdut, però, i se converteix un record trist en algo alegre. Jo voldria Que és quan fa el canvi de xip, alegria. Sí. Clar, alegria s'ha donat compte que la tristesa té que estar. Clar, té que és estar. important. És important. Jo voldria ara que mos ficarem un poquet... Melancòlics. No, seria. Seriós? Seria. No, bueno, a mitges. Més No, seriós? parlant un poc sobre la tristesa que estem dient, crec que m'aneu a donar la raó en quant a que la tristesa sempre intenta vindre al nostre cap. Ja pot ser de diferents formes, inclús en algunes persones pot ser des de depressió, o principi de depressió, ansietat. Això ja és un tema molt més psicològic, el hauria de tratar un psicòleg i no jo. Però bueno, de forma molt humilde i en la meva opinió, parlar sobre que tots hem passat per moments molt tristos i que és el que diu la pel·lícula, quan ella falla el tir i van els amics, van els pares i els amics, i al final és el que la tristesa en certa manera t'aporta, que és quan tu estàs en aquests moments, quan caus en la lona com un boxejador que ja no te pots alçar, quan obris els ulls, i és el moment que obris els ulls, tens les persones comptades, crec que estareu en mi, no? Sí. Tots quan hem passat per ahí, les persones contadíssimes són contadíssimes. Tens algun familiar, algun amic que ja saps que va ser amic per a tota la vida, la teua parella, si en aquest moment és parella, i si de veritat està amb tu, i jo crec que no arribes a tindre molta més gent ahí quan passes per ahí. Jo me destapo i dic que jo he passat per ahí i he tingut aquest tipus de persones, 2 o 3 personetes que han estat allí, i tot lo de més, o sea, tu quan vas de festa i dius femos un chupito, o sea, les mans no te falten, pots tindre 60... I més si pagues tu. Sí. Tens 63.000 amics. Ara, el dia que pugues alçar el cap i dir estic mal o necessito ajuda perquè tinc depressió o perquè no estic passant per un bon moment, les mans comencen a reduir-se. A banda de perquè tu també necessites una persona de confiança al teu costat per aquest moment, les comencen a reduir-se. I vaig a parar ja perquè acabaré plorant. Ara necessito un abraç. I aquí vos passa, no se quedeu a soles i parleu-ho. És important parlar-ho. I sobretot l'ajuda psicològica. Vull dir, pense que ara ja no se veu tan mal, però moltes vegades sí que el dir vaig a un psicòleg Te traten com a un loco. Sí, diuen, I no. no està bé. I no està bé, no té quan per què jo tampoc. crec que totes les persones hauríem anar a un psicòleg. Això és un professional, una persona professional que t'ajuda moltíssim i que quan passes per ahí, jo, en opinió personal, te canvia la vida. Jo no ho sé, no l'amaio. Jo sí que he anat i penso que és importantíssim. No, a veure, jo sempre ho he dit, si una persona necessita anar al psicòleg o al psiquiatre, ves perquè ho necessites i ja està, vull dir, és que no passa res. Crec que el psiquiatre és el que te medica. Sí, però vull dir, però potser necessites un psiquiatre i un psicòleg. Sí, claro, això ja... Sí, Això. però si tens un amic en el que pots contar i Sí, no, desahogarte, això està clar. Home, no és el mateix que un psicòleg, però Jo crec que això és algo diferent. Te pot servir. És algo diferent en un amic en el que desahogarte a un psicòleg en el que te pot ajudar a organitzar el que tu tens en el cap. Un amic... A veure, el psicòleg te va donar unes pautes Claro, i te va donar va unes dir-te pautes, com eixir d'ahí. exacte. L'amic te va ajudar a eixir Sí, d'ahí. per supost. a veure, també depèn de la És molt de la important. gravetat. Sí. Home, clar, que si és per exemple que t'ha deixat la nòvia, pues, no és una cosa greu, entre cometes. Bueno, Depèn, anava a dir no, també sí. jo depèn, Sí, sí, hi ha Això depèn de gent... persona. Perquè Hi ha moltes gent voltes que això sí, te pot abocar en algo que tingues lligat Claro. del passat, perquè moltes vegades aquest tipus de tristeses i tot el que te deixo, el caure en una depressió, és com una gotera que te deixa ahí, però a lo millor el forat el tens a 3 metres. Jo, ara que estava això de parlant d'eixir i tal, mirant la pel·lícula, això ho vaig veure quan l'alegria cau al vertedero de los recuerdos,
Vull dir que diu, d'aquí no se puede salir. I no, se pot dir, a vegades costa moltíssim, però al final és. Con la chota de ping-pong, tío. Que Sí, el amigo invisible. Sí, però ara després voldria comentar-vos un poc sobre el que has dit tu ara de ping-pong quan se n'està anant. Que ahir jo crec que és quan comprens que la tristesa és tan fonamental per a tota aquesta gent que així tots hem perdut, alguns més i altres menys, hem perdut a gent, i la tristesa t'ajuda mogolló a recordar aquesta gent amb tot l'amor i tot l'afecte que els tenies, i ahir és la tristesa on guanya, on crec que alegria es dona compte i diu, no ho diu, però que vol que interpretes això, el dir, sense la tristesa la persona no podria recordar, si sempre estaves content, no podria ser alegre. Claro. Una persona no podria ser alegre. No, però és veritat, vull dir, la tristesa és necessària. De fet, hi ha una frase que diu, tristeza, que diu, llorar me ayuda a dejar de obsesionarme con el peso de los problemas. Inside Out. Sí. I aquesta frase és com un... Bum, saps? Te la deixa caure ahí. Que ara... Hòstia. Que ara, puedes repetir la frase, per favor? Llorar me ayuda a dejar de obsesionarme con el peso de los problemas. Vale, pues ara jo voldria dir-vos, fer una xicoteta pregunta així a vosaltres i a veure si estem en el mateix nivell. Mai vos ha passat de xicoteig ficar-se a plorar? Jo no me'n recordo, fa molt de temps. O no tan xicoteig. Quan s'heu ficat a plorar, els vostres pares o els amics en els que estàveu, o amigues o parella, què tendixem de normal a dir-te quan te fiques a plorar? No plores. No plores, no passa res, o va, no plores, que no passa res a quan és tot el contrari. No, ahora hay desahogo. Si tens que plorar, plora. Plora. Me trobe mal. No te trobes mal. O la... Pues troba't bé. Espera, la frase excel·lent que te lleva de tota depressió. No te ratlles. No te ratlles. Què dius? Uau, ja està, estic com nou. Ja no me ratlles. I jo crec que el plorar, vull dir... Plorar és bo. Te fa... I necessari, totalment necessari. N'hi ha que canviar l'aigua del... Sí, bueno, ma mare sempre que plorava, o jo o algú i plorava, això que ploren, que s'encanen i no paren. Ma mare sempre deia, mira, això són 3 o 4 pixarrais que t'ahorres. Bueno. Claro, és aixina. És aixina. Però, passant un poquet al tema de humor de la pel·lícula, me encanta el moment de triple dental. L'anunci. Que per cert és el desahogo còmic de la pel·lícula. Sí. Totalment. I l'amor al que li dona ràbia és a ira, no? Otra vez esta ira que diu, no sé què, se acabó, triple dental. Però és tan real. És tan real, i és tan real que te vinga... Tenim una cançoneta en el cap ahí que no se m'ha semblat la vida. Que te vinga, vull dir, ixa ira, perquè el tu estar ahí ara, com ara que te vinga al cap. Osito, gominola. I diré, tio, per favor. Però per què? Però per què, ja està bé, no? Però sí, és molt bé. I de whisky estic jo sí, vinga a xerrar, però és que vos du moltes cosetes i vull veure que... Xerra, tu eres el sentimental del grup. No, vale. He fet un poc de búsqueda en la pel·lícula i he trobat que agafaren un científic de les emocions. Ah, sí? D'Archer Keltner. No sé si tu també el tens, Cristian. No, jo tinc un tal Paul Ekman, que és un psicòleg del tema de les emocions i ha sigut assessor en Inside Out. Sí, a veure, sí, suposo que tindrà més d'un assessor. Sí, jo crec que sí. Jo tenia això anotat. Bueno, tu sí, vull dir, pots dir si tens alguna d'ell. No, això, el nom, que era un dels assessors, sobretot especialista en el tema de les emocions. Crec que tenien pensades hasta 20 i pico emocions. Sí, correcte. Però al final ho reduïren a 5 perquè... S'agraeix. I, bueno, jo vos he dut a estes científics de les emocions, també psicòleg, bueno, té una carrera increïble el tio este. I és perquè m'he tragat l'entrevista que li fan a ell quant a la pel·lícula i se trauen moltes coses bones.
Y una de las varias frases que me he quedado diu: hemos creído durante mucho tiempo que las emociones son irracionales, destructivas y desadaptativas para la humanidad. Pues... Home, irracionals. Jo pensé que les emocions són innates, realment. Sí, pero es que la cosa está en que es lo que intenta decir la peli, que alegría está convençuda de que sentir tristesa es algo negativo. Sí. Igual que sentir ira. Y es un poco lo que intentaba decir, que si per tot fora, o sea, tindrien que ser feliços ja. I no sé si No, és que... A mi alegria se me fa un poc de bola durant la pel·lícula. És molt pesat. A veure, sí. Home, perquè és alegria. La Mrs. I al final Wonderful. també te dones compte d'això, de que una persona no pot estar sempre alegre. Seria agobiant. Sí. No podries soportar, crec jo. A més que ho necessites per a evolucionar. No, clar. Vull dir, ahí estava també lo de que les sensacions, els sentiments s'organitzen quan eres més adult. I parlant de més adult, el tema de les illes de la personalitat. Sí. Per exemple, me fa molta gràcia que i la pallassada es destrueix quan el fas adult, bé siga perquè augmenta el sentit del ridícul o perquè ja no... Jo no sé a mi quan se me trencarà, la veritat. Jo que tinc vàries d'ixes. Jo d'ixes tinc Quan vàries. te facis adult, Víctor. Ja, jo soc Peter Pan. La campanilla. No sé, jo vaig veure durant la pel·lícula això, quan deixa ja de fer pallassades, vull dir, que també té 11 anys, tampoc és tan major, però bueno, se destrueix la illa i jo dic, pues jo què sé, i de fet li ho vaig dir a la meva parella que estava mirant la pel·lícula en ella i dic, jo crec que esta illa jo encara la tinc. I em diu, sí, la tens. No és tan major, però el cas és que passa per un moment Clar, en el que, és el context. en el que clar, se muden a una altra ciutat, ella deixa totes les seues amigues, tota la seva vida la deixa darrere i passa a una altra vida. I això, vull que això no té que fer maurar una persona. Maurar o ja no maurar, sinó que és un canvi molt radical. Sí. És un canvi molt radical. És que si ens fixem, és una xiqueta d'11 anys que per on passa, vull dir, no és res tràgic ni... Però en 11 anys te canvien de lloc, de col·le... I més... on tu No és jugaves... el mateix canviar-te ja en certa edat que en 11 anys. Que... No, o canviar-te en 3 o 4 anys que ja en 11. També, vull dir... Clar. Moment en el que quan ella està en la classe, el primer dia de classe, que se presenta i tot això, que és aquest moment en el que el tubo este se xupla a alegria i a tristesa i cauen en el, com es diu això, en el laberinto este. Sí, los recuerdos a largo plazo. Ella està plorant i això, i de cop a repent, pum, Sí, es queda com bloquejat. I se senta ja. Es queda com bloquejat, se senta, no té eixa emoció, ni tristesa ni alegria. Només li queda ira, miedo i asco. Jo crec que tots hem passat per ahí, no? Per eixa apatia mai heu passat per un moment de dir no puc sentir res. O més difícil sentir algo. Sí. Jo crec que intenten... És com un bloqueig, crec jo. Un bloqueig sentimental. Un bloqueig sentimental. I Ens estem ficant molt profundos. què opineu... Sí, jo ara per vosaltres no sent res. Què opineu del servici de mudances i de la pel·lícula, tio? Fatal, Això què vol fatal. dir? Quina empresa és això? Pues podríem investigar... Tenen part de la culpa realment, eh? No, la tenen tota. Ai, mira, acabem de trobar el villano. Home, anem a veure. És que si te diuen... El villano de la generació fosca. Te diuen no, que La llegarà... bolsa de mudances. Llegará en 2 días y diuen no, después tornen a dir no, hasta el martes no llegarán caído el camión a Texas. Y a Texas, si tenía que anar a San Francisco, que está en California, anem a veure. Vull dir, són els grans culpables. I des de Minnesota. És que Minnesota, mira, no sé on cau. Pues Minnesota està al nord. Sí, ja ho suposa, però no sé exactament. Com Canadà. Baix de Canadà. Mira, vaya. A veure, Minnesota és suroeste, no, noroeste, perdó. I passem a la geografia de la taula Estàvem frosca. en la psicologia fosca, ara geografia fosca. Miguel, què volies dir? el moment en el que entren en la casa nova i
Y se digo, ¿eso es un bicho muerto? Y digo, bueno, vamos a ver nuestro cuarto, que seguro que está más chuli, no sé qué. Y Puigdemont dice, que sin vídeo. El bicho muerto. Julio. Va a votar. Y després, antes de dormir, diu, un oso! Diu, bueno, aquí no hi ha osos. Y cree que es en el momento en el que van a la pizzería y le dones la Es pizza que- de brócoli y coi. y va a escopar. Ya está, me piro. Me Me piro. Què opineu? Hasta se m'ha plegat. Què opineu de la pizza de brócoli? Perquè que asco, no? No, estava llegint que és com una... Eixa pizzeria existeix i cada dia fan només un tipus de pizza, incloent la pizza de brócoli. Hòstia. O sea, no, per això ho diuen, que diu sa mare, diuen, quina pizzeria fan només un tipus de pizza? Pues la pizzeria existeix i cada dia fan un tipus de pizza sols. Hòstia, i jo curiós. Vaig a veure avui... Vaig a xugar-me-la. Quasi, A veure avui què n'hi ha. És xugar-te la Hòstia, mà. una pizza de brócoli, tio. No té ningún sentit, De bicho muerto. No té ningún sentit. Que después dicen, perdón, Sí, tranquilo. en la pesadilla, ay, el bicho de la rata morta, tío. No, m'agrada dir-vos que què opineu de les parts del subconscient. Imaginalàndia estava, no? No, bueno, el subconsciente es cuando entren ahí, que está el payaso este, que es donde llevan a los problemáticos, a los que dan problemas. Això és el La porta subconscient. esta, no, Vale, no, bueno, lo altre són les està la parts piragora, les parts del Sí, pensament. el o- parque de las patatas... Sí, es Imaginalàndia. Imaginalàndia. Que Lo de las nubes. com va derrumbant-se també... Va derrumbant-se, que Bimbo no diu, ai, diu, què ha passat? Diu, què està passant en el castell No de sé no si sé què? antes... I El castillo de la galleta o algo així, no? Sí, La el castillo de la galleta. diu, estava aquí i ara ja no estava, perquè a poc a poc pues, també va Lo derrumbant. típic, sí, no? Que de xicotet diuen que tens més imaginació, però vull dir, de major no tens per què perdre-la, però simplement No, Imaginalàndia sempre estarà, però serà un altre tipus un altre tipus d'imaginació. Com per exemple, quan tix el Estoy por Riley. Ah, el novio imaginari. Estoy por Riley. I després això, lo del subconscient era on està el pallasso, no? Però jo crec que el era... pallasso. Això Això és el subconscient. Ai, i això on estaven els edificis de Núvol? També és Imaginalàndia? Crec que Sí, sí, el és chiste del núvol. Uf, El mira, chiste, el chiste malo, tío. El chiste malo que di Kikoyo. Què diu? diu? Ese? Quan lo de la dona, del Núvol. Sí, sí. Han soplat Este caso... El problema se ha fumado. Diu, el caso se ha esfumado. Llevándose el suyo y esto, tío. El coño, qué malo, tío. Ai, igual que quan tomen el castillo de naipes, que diu, jo me planto aquí, perquè tenia, les cartes que duia era el 21, com el Blackjack. Sí. Sí. Per això diu, jo me planto aquí, dic, coi. Ai, pues, més desahogo còmico per ahí. I passen també Sí, per el... que un xiquet això no ho va pillar. Clar. Que ahí està la gràcia també. Sí, sí, sí. Per pensamiento abstracto. Hòstia. Me costa un poquet agarrar ese trosset, la veritat. No Que, acabé que al d'entendre-lo final molt desapareix bé. el pensamiento abstracto, o sea, quan acaba el dia, no? O algo així. Se reciclava o Sí, algo se així. reciclava. És com... No sé, no va acabar d'entendre molt bé ese... I que trist que n'hi ha molts records que d'Allar Plas que desapareixen. Sí. Sí. És molt trist. I total són dos ninots que estan ahí. Ahí esperant. Esto no voy, casado, número de teléfono, pero si tu no tienes el móvil... Però també Aspíralo. agarren les boletes que s'estan apagant. Sí. Vull dir, que fan com una Es que selecció... no se gasten ja, imagina, ¿no? Clar. Sí, se utiliza. Això és trist, Després però... se veuen que és quan ja és bebè. Sí. Que tu no te sols recordar quan eres bebè. No. Clar, però és que sé també n'hi ha què- que tindre en compte que si tu olvides algo de llarg plaç és perquè realment no era, tampoc tindria molta rellevància el que diu el número de telèfon del meu amic de fa 10 anys. És perquè Pues, ja no utilitzes aquest pensament. clar, però jo pense que els importants sempre els recordem. A lo millor algú s'olvida, evidentment, però jo crec que l'important sempre ho tenim dins. Sí, conforme la gent major vas olvidant coses. Ah, bueno, Parles des de l'experiència? Sí. No, a l'altre que veig a Alfred li pregunteu i veureu com se'l recorda de més coses que vosaltres. Vale. O que jo. pot ser.
I a més jo quan arriba diumenge faig reset. Però això és per culpa de les pel·lícules que veus. Això de veres. I què opineu dels somnis? Jo que sóc actor. El teatret dice que monten en el bueno, com es diu? Sueña, ho tenia apuntat per ahí, quan està somiant, que està representant una pel·lícula. Que fan tipo com si fora la producciones de sueño, no sé què. Sí, ho tenia apuntat com es dia l'estudi, tio, Ai, no recordo. Sí. No era El Sueño? No. No me'n recordo. Bueno, però això, que estan organitzant els somnis i com si fos una pel·lícula. Sí. M'ha fet molta gràcia, M'encanta aquest moment. Perquè a vegades dius, hòstia, és veritat, vull dir, a vegades te despertes i dius, era una puta pel·lícula lo que estava soñant. Sí. Y el momento en que está Miedo mirando, que está ahí, a ver qué dicha no, ya... I quan deixa el gos que se partit per la meitat. Està flipant-la. I després ja quan deixa el payaso que se queda ahí acurrucat. I si se teniu que quedar en alguna escena? Ja estem en les escenes. A veure, jo, com a escena còmica, crec que caurem tots en el tema, el momento cena. Quan estan sopant i... Lo del fútbol. Sí, Lo del fútbol del pare. Vuela conmigo, Catiña. Que Rayleigh està ahí... Clar, sols pot fer o enfado o... Sí, que al final és el que mana quan se'n van a Rayleigh. I claro, la mare està en plan, va, no passa res, vaig a tornar-li a dir que no se note que estem enfadats. Vale, altra volta, de bon rotllo, i no quan es diu, vamos a mirar al marido. Bueno, no sé qué bien, mirando el fútbol, Que nos está yendo algo, tal, y al final, el dedo, lo vamos a hacer, sí, el dedo, y al final aprieta el dedo y el pare es como, sí señora, ahí estoy yo, ahora la han enviado al cuarto y ella, de verdad que dejamos al piloto brasileño, ¿no? Por este tío. Por este tío. Sí. Jo crec que està molt bé, aquesta escena està... Jo, quan està la mare mirant al pare i el pare tot empanat i veus el cap del pare i ja t'hi dic, veus el cinc en la taula, peus ahí mirant el futbol allà a la dreta en una... Jo dic... I el final... Anava a dir-ho jo. El final, quan t'apareixen eixir tot el de l'autobusero, que són tots ira. Ah, sí. En el volant, tots en un volant. Anava a dir el final del pare, quan la mare va a besar-lo. 5, 4 para contacto, 3, 2, 1, contacto! I tots... I quan va jugar ella a hockey que se creuen el xic, ¡una chica! ¡Una chica! Chica. Es que la voz es que chica. I què vos pareix el tema de quan es fiquen el teclat nou a les emocions? Que diu, ui, i este botón d'aquí i que fica pubertat. Sí. Eso no será nada. No será nada. Yo pensé que será Inside Out 2. Ojalá. Que sone la alarma de pubertad, tío. Però s'ha donat compte en... Quan ja tornen tristesa i alegria, que la primera bola que eixes És combinar. és combinar. Sí, I el quadre de mandos també està combinat en groc i blau. Sí. Sí, i ja comencen a ver... I els records essencials ja comencen... A estar combinats perquè també jo recordo uno que era Miedo y Asco, Sí. Chuns, també. I Sí. Claro. La gràcia és ixa. Claro, quan eres xicotet és tot feliç, bonico, tot feliç, i com la gent de majors, pues, ja van apareguent altres records essencials. Ja comencen a pegar-te les hòsties. Sí. És lo que passa, al final la vida és això, la vida és pegar-te-la i aprendre d'això. És que ojalà s'aprenguera de manera alegre. Sí. Ojalà, però jo crec que és impossible, no? Pràcticament impossible. no, jo penso que aprenem... Tot té que passar pel seu procés. Sí. Sí, al final... Sí, però després ja està la forma d'agarrar-se les coses cada uno. Claro. De quina emoció predomina. Clar, Però Quina és la que mana. havent-te-la pegat antes. Sí. Sí, jo penso que pegarte-la te la tens que pegar. No, Que millor jo no me sempre, l'he però... pegat moltes però sí. vegades i jo ja he decidit que això m'ho tinc que agarrar en alegria i avant i ja està.
Més que alegria, jo crec que el que ha dit Cristian és la clau, el tema de gestionar-les totes i que totes treballen juntes. Que totes treballen juntes és lo important, perquè al final dona tant de asco des de la típica persona que només predomina que la tristesa, que és la típica persona que la veus per carrera i què tal? Pues estic... Que te lleva l'energia. És un dementor, dementor totalment. ¿Sabes lo que es un dementor, Vicente? El malo de Harry Potter. No. No és malo. Es bichos esos que te chuplen el alma. Per favor, no digues bichos. Bueno, Són els guardians, els espectros esos que te chuplen el són alma. guardians d'Azkaban. Que és la prisió dels magos. Que és Azkaban. La prisió dels magos. En el capítol especial de Harry Potter ho sabràs tot. Bueno, pues... Que ese dia me crec que no puc vindre. Jo entre siestes crec que me sona algo lo que estàs Bueno, dient. pues la qüestió... Tantíssimes persones tristes com les persones que viuen enfadades en el món, que jo en coneguem moltíssimes. Sí, jo no he tingut a la faena així. Exacte. No mos escolta. Ah, vale. No, Bueno, que si mos escolta que canvi de Pues la seva actitud. pues si no mos escolta, Vaig al digues, psicòleg, digues, no? no, mirau. No. Però nosaltres li diguem el walking. El walking? Sí. De? Perquè va... El walking, perquè va arrastrant els peus i remugant. Fa com un zombi. Vicent, quanta gent sou en la faena? Pues serem 11 o alguna cosa així. Hòstia, però descarte, ja si dius el nom tampoc passa res. De la faena només mos sento uno, i no és ell. Digues la inicial, llau. No digues res, Vicent. Vale. No val la pena, no On val. contiene la... Tal. Que después tindràs Con la A. Qui mos senga Vale. que sàpia les històries sap qui és. Ja, vale. I Vale, Fede? Pues coneguem aquest tipus de persones i jo crec, i aneu a estar en mi, va sonar molt cruel, que igual que te dona asco aquest tipus de persones que predomina la ira, la tristesa, inclús l'asco, gent que viu esquetxant el món. Inclús l'alegria. I ahí és on anava, Clar. que predomina l'alegria, esta gent Mrs. Wonderful. Sí. No per res, i jo adore la gent positiva i penso que tots haurien de ser positius, però aquesta gent positiva, Tan positiva, que inclús pugues contar-li un problema i siga, tio, mira la part positiva, perquè, i tu dius, tio, dedica't a fer tasses, Tio, mira la part positiva. tio. No te ratlles. No te ratlles, vida n'hi ha només que una. A veure, jo sempre ho he dit que n'hi ha que ser positiu. Ara segur Cristian Víctor. que tomba coses. N'hi ha que ser positiu sempre, i vull dir, n'hi ha que ser positiu, però n'hi ha vegades que no se pot. No se pot. A veure, que no se pot. Vull dir, hi ha vegades que tu pots intentar buscar la part positiva o intentar superar Claro. algo lo antes posible, però no sempre se pot ser positiu, i aquesta gent que sempre va de positiu, jo crec que en el fondo no és tan positiva. Crec, Jo crec que tampoc. No, pot ser positiva, que de però no fet- pot ser feliç. Que de fet ix està com li diuen, collins. És una emoció. Sí, però ix dins del cap està la popular de l'institut, Ah, sí. que en realitat la que predomina és asco. Asco o por? Asco o por? No, Ah, vale, sí, Ah, sí. la que du la sombra de Sí, la que du la sombra de Crec que- Bush i tot això. Vale, continua. Sí, Crec que és pues, por, Crec que és por, sí. Que al final està Que és- com intentant... És com un mecanisme de defensa. Exacte. Sí, però llevamos sombra de ojos. Però llevamos sobre... Claro, està molt guai. A lo millor la por també predomina en moltíssimes coses. Al final Clar. jo crec que tampoc tens que estar amagant les teues emocions, ni intentant enganyar-te a tu mateix. Clar, Ja, però, El problema és enganyar-te a tu mateix. Clar. però que he parlat això, jo vaig parlar més o menys en un altre podcast, el problema de tot això, i vaig a clavar ahí un palo, és sobre l'educació que ens donen. Sí, això està claríssim. Algú des que estem així o algú des que està escoltant li han dit alguna volta des de xicotet quan te trobes trist o enfadat o alegre o content, com tens que gestionar això? No mos ensenya ningú. Te ho ensenyes... A veure, els pares, vulguis o no, intenten, clar, però al final... Però al final ells tampoc han tingut aquesta classe I, d'educació. I tu, Cristian, que tens pares imaginaris, com... Que són actors, no són pares. Ah, vale. És complicadíssim i no crec que això se canvi en el... O sigui, se canviarà a nivell familiar, que tu a l'hora de que tingues un fill pues el podràs educar
i crec que s'educaran emocionalment millor, però per exemple a casa mai deixen parlar d'emocions, no sé, en les vostres... Jo no, Sí, jo... sí. Pues mira, tots tinc això, jo per ser una persona que si me conegueu som molt extrovertida i puc parlar moltes coses, Coneguem. pues exacte, me conegueu. A mi, jo és impensable parlar d'emocions als meus pares. Vull dir, Jo que no passa molt per tampoc, la Coses veritat. rares. Però no... en ma casa sí, més, en realitat, més quan era més menut. Després ja, de més major, sí que és com a que ja... Perquè t'ha fet major. Ja t'has fet major, no? Claro. Ja eres prou majoret pa gestionar-te tu, saps? Però de xicotet sí, de xicotet Pues sí que... jo crec que ara parle més de com m'ensenyo jo i ma mare que antes. Sí? Perquè jo antes era molt tancat. Me guardava tot per mi. Hasta que arribaves al punt de que explotaves i ja està. Però jo era aixina, jo era de guardar-me i no parlar amb ningú. Però és el que estava parlant antes de que n'hi ha que quan tinguis un problema parla-ho, si no un amic, pues bueno, Per l'hem un això- professional i ja està. Per això he recomanat que n'hi ha que parlar-ho. Me pareix molt bé, Vicent. No ho sé. Jo crec que ens ha quedat... I haveu vist el curt? Ai, mira, A mi jo sí no que l'he m'agrada. vist, El de després, l'he vist fa temps, a mi no m'ha l'he vist agradat, fa el temps. del No l'he nòvio, vist, no l'he vist. No me digueu res, no l'he vist. La primera cita de Riley. Sí, sé que estava al curt, però no l'he vist. El vaig veure fa temps, Bueno, ara pues mateix haver-lo no... vist, tio, tingueres l'oportunitat. I l'has desaprofitat. És que era molt tard. Ja. Se me va fer molt No tard. tenies 9 minuts. No dura 5. No, dura 9. Bueno, què t'ha paregut a tu, Vicent? A mi va fer gràcia. Buah, és que damunt després de la peli és com bajona. Perquè la peli és tan bona. Ja, però és que com... Ai, però és un curt, imagina, potser tirant a lo graciós, no? Sí, jo crec que És que més ja tirant dic a que la no recordo gràcia. molt, però... A mi, A és veure, que, sí, fa gracieta. a mi és que els del pare jo soc superfan. Pare i El del mare, pare. jo... Fan. Y al final de la película me le digo, pongámosle ojitos. Y esa Isina, ya está poniendo esa cara de tonto otra vez. És de veure. Pues jo crec que ja hem arribat a la fi d'Inside Out. Ens ha quedat avui un programeta un poc més serio, no? A veure, jo pensé que estava Poc Nos més ha quedado muy serio. un poquet més sentimental. Però és per la pel·lícula o que duiem. emocional. Però... I que és diumenge de bon matí també, això Sí. també. Això també fa. Però bueno, per despedir el programa, les característiques rises, crec que Miguel mos du frases. No dura ninguna de Inside Out. No. Ah, vale. Che, una que Si la podríem dubte, tampoc adivinar. te ho diria, no? Clar, també És té veritat, raó. és veritat. Bueno, va, anem a la primera. Ahora. Quiero que me Quiero que me dibujes como a tus francesas con esto puesto. Solo con esto puesto. A veure, tinc dos en ment. El Titanic no és. No és Titanic, no? Titanic no és. Como Forma, tus, pero dis- como tus dis- francesas. Titanic és? Sí. Sí? Pues t'anava a dir la xica danesa, l'altra. Ai, dic, és que... Es Titanic. Quiero que me dibujes como a tus francesas con esto puesto. Vicent. Solo con esto puesto. Que duele. El colgant. Sí. El corazón de la mano. Pues mira, estarem ahí. Està bé, menos, molt bé, Cristian, vale. Vicent ara té el partit de futbol en el cap, com el pare, Inside Out. No se li queden molt les frases. No, es que Titanic me cree que no me la he visto una vega. Pues. Quan la vaig veure el meu amic que va plorar i ja jo, està. jo no l'he vist molt més, Bueno, una o dues Titanic, vegades, vaig a clavar així un poc de recomanació, la durà algú, pot ser, o no, no ho sé. La durem algun dia. Vale. Bueno, ja veurem. Passem al segon. Sí. Anem allá. Intento imaginarme algo. Quizás tú puedas ayudarme. Imagínate que estás leyendo, masturbándote sobre tus propias heces y de repente te detienes y piensas, joder, realmente es increíble lo chiflado que estoy. Hòstia, me sona molt, A mi, tio. també, a mi me sona. Ai. A veure, torna a dir-la, però fer-la el doblatge, Miguel. Coño, es que... Intento imaginarme algo, quizás tú puedas ayudarme. Imagínate que estás leyendo, masturbándote sobre tus propias heces y de repente te detienes y piensas, joder, realmente es increíble lo chiflado que estoy. Uf. No sé molt bé si és així. Qui se surra el Però buró- ho ha fet així un poc més. I se surra el buró en la merda. Ai, jo... Ningú s'ha pillat, xaval. Jo és que me sona molt. Jo crec... Vaig a tirar per una que no serà, però vaig a ir al Club de la Lucha.
No és, però va per ell. Vale. Va per el Club de la Lucha. Va per ell. O sigui, no és. O sigui, no té res que veure. En el Club de la Lucha, bueno, a part, sí que té que veure, però no Vale, el tema. és del mateix director. No serà Seven. Seven? Sí. Jo, quan t'ha dit Mateix director i actor. Quan t'ha dit això, m'ha recordat a Kevin Spacey. Hòstia, buena Seven. menuda frase, eh? Sí. Ja ve la més fàcil, no? I ara ve la més fàcil. Va, Se Alfred. suposa que és la més fàcil. Alfred, atento. Va, Alfred, Si buscas lo más esencial sin nada más ambicionar, mamá naturaleza te lo da. Home, jo diria... Es que no puc... Jo diria el libro de la selva. Sí, claro. Si buscas lo más esencial... Claro, no podías cantar. Nada más ambicionar, mamá naturaleza te lo da. Molt bé, estem per fer un grup a capella. Sí. La taula fosca a capella. La capella fosca. La capella. Ui, sona a puesto turbio, eh? Sí. Però bueno, tot és parlar-ho. Pues hem arribat a la filla del programa. No vaig a ficar-me sentimental perquè si no me talleu i ja ens han ficat. Però ara, això sí. Diu... Che, Vicent, has enterat que al meu net li han ficat ulleres? Diu, collo, quin nom més bonico. I ara sí que... Això que és una nova secció o algo, no? És que m'ha vingut al cap. No, està molt bé. Vaig a despedir ja el programa. Moltíssimes gràcies a tots. Un abraç enorme a la podcastera valenciana i a tots els que tinguen podcast en valencià i al Poblet, que els ha incluït en la pàgina web on podreu veure que ja estem allí, clar, per això dic que ens ha incluït i ja està, no me fiquem més sentimental que m'he ficat abans i que això no és un programa d'agraïments. i lo que dic sempre que m'aixequen això, que la taula fosca són tots. Vinga, un abraç enorme. Vinga, adeu. Adéu. Ciao, ciao.